Jo sóc molt pesada, posa't aquí. Esquerra Republicana de Catalunya proposa una manera diferent de fer política si torna a governar l'Ajuntament de Ripoll. Així s'ha posat de manifest durant la presentació del tercer fulletó amb l'horitzó de les eleccions municipals. Dic que després de 8 anys de Bulliloia encara s'està fent urbanisme a la carta, no? Hi han hagut 25 modificacions puntuals del POM, està completament canviat des del 2008. Els republicans creuen que cal una planificació clara de present i de futur a la capital de comarca, en contraposició a la manera de fer de l'actual equip de govern en tots els àmbits. Afirmen que ha estat una gestió marcada per la improvisació. Al final són opcions de fer política. La nostra, pensem que és tenir una estratègia i, per tant, això també s'escau a nivell urbanístic, no? El que ha de tenir Ripoll és un pla estratègic de com es vol desenvolupar i treballar sobre això. Amb el títol Mou-te per Ripoll, els republicans recullen en el tercer butlletí propostes per aconseguir una mobilitat adequada que sigui respectuosa amb l'entorn i amb tothom, tant vilatans com visitants. Entre altres, han tornat a reclamar la construcció de la rotonda a la Font del Sant, una vella reivindicació a la capital. Un tipus de poble en el qual els que hi visquin els hi agradi viure, que estiguin orgullosos de viure aquí i que la gent que vingui també s'hi senti bé, acollida, i que tinguin aspectes per veure, coses per veure, coses per visitar. Esquerra també afirma que Ripoll ha de tenir un paper protagonista en el cas que la candidatura dels Jocs d'hivern tiri endavant.